Salutacions des de Nuremberg. Un equip de TVA s'ha desplaçat fins a esta meravellosa localitat alemana per estar presents en la inauguració de la fira més important del joguet, la Fira de Nuremberg. 122 empreses del sector jogueter espanyoles estaran presents en esta fira. D'elles, més del 50% perteneixen a les nostres comarques, de municipis com Ibi, Castalla o Onil. Així, aquestes empreses venen a mostrar totes les seues novetats per a la següent temporada. Nosaltres hem vingut per a contar-los tot el que ací va a passar. I un dels actes que primer va tindre lloc serà una reunió que té lloc de 6 moments entre el conseller d'Economia Sostenible, Rafa Climent, i els empresaris del sector. Bueno, pues uno dels assistents a este sopar, a esta reunió d'empresaris junt al conseller és Pepe Verdú, que és el director general de Miniland. Molt bona nit, Pepe. Hola, bona nit. Què tal? Bé, un poquet fresquet, però bé, bé, així és lo habitual. Anem a estar en una reunió d'empresaris, no?, junt al conseller. Sí, els últims anys el conseller està prestant molta atenció i sol visitar-nos i bueno, pues esta nit fem un sopar i li transmetem un poc les nostres inquietuds i, bueno, mos escolta. Quines inquietuds teniu aproximadament, així, que puguem contar? Bueno, la veritat és que, com tots els sectors, està tot molt dur i, bueno, però sempre hi ha vies de millora i la veritat és que, concretament, en Rafael Climent hem trobat algú que escolta i intenten recollir les nostres suggerències i enguany, per exemple, han fet un plan d'ajudes prou ampli, complet, en diversos aspectes, producte, internacionalització, bé, prou bé. Pepe, Miniland des de quants anys fa que participa en esta Fira de Nuremberg? Miniland enguany és la 23a edició que participa. Quina importància té vindre ací? Bueno, doncs esta Fira de Nuremberg, com sabeu, és la més important del món i la veritat és que, com aquell que diu, si no estàs ací, pràcticament no existeixes, no? Per nosaltres, en concret, és el meeting point més important que tenim en els nostres clients. Perquè ací es ve a mostrar el producte, també a fer negocis, negocis ja no es fa més el producte, a veure les novetats dels altres, a veure el que heu fet, quin... Bueno, d'un temps a esta part de totes les fires, allò de vindre a fer pedidos, pues, pues que s'hagi acabat, no? En realitat és un, com deies, un punt d'encontre on fas negocis, però més presentant col·leccions, tens reunions amb distribuïdors, els teus clients es donen opinions i, bueno, és una altra manera de fer negoci, però la més important que tenim. Perfecte, moltíssimes gràcies i ens vegem en la fira. A vosaltres. Pepe. Kiko Arias es conseller delegado de Muñecas Arias. Kiko, muy buenas noches, ¿qué tal? Hola, buenas noches, bien, aquí un año más. Un año más. ¿Cuántos años hace que estáis vosotros en esta feria, participáis en ella? Pues nosotros llevamos exponiendo 19 años. 19 años viniendo hasta Nuremberg. Sí, 19 años ya asistiendo a la feria. Empezamos esta feria con una reunión. Diferentes empresarios se reúnen esta noche con el conseller para hablar de diferentes temas, ¿no? Sí, la verdad que es un apoyo muy grande el que tenemos desde la consellería y le agradecemos a Rafa Climent que nos está apoyando, no es el primer año. Y la verdad que siempre es interesante porque comentas varios temas, las problemáticas del sector, la dificultad que tenemos. Y siempre es positivo y agradecemos el apoyo que tenemos por parte de ellos. Háblame de la importancia de estar presente en una feria como la de Nuremberg, que podríamos decir que es una de las más importantes del mundo. Sí, hombre, al final en esta feria, si no vienes, parece como que estás fuera del mercado, ¿no? Estás fuera de juego. Es la feria más importante del mundo, es un meeting point bastante interesante. Y al final yo considero que si no estás aquí es como que no existes. Vosotros venís a presentar vuestras últimas novedades también. Sí, nosotros aquí presentamos todas las novedades para el año 2019. Y pues nos veremos estos días en la feria. Muchas gracias. Perfecto, muchas gracias a vosotros. Bueno, Pedro Moltó, presidente de Moltó, compañía Moltó de Joguets, també una de les grans empreses de Joguets de les nostres comarques que està així presentament en esta fira. Què tal? Molt bona nit.
Bona nit, o sigui que estem així. Este any fa 54 anys que jo sóc expositor en esta fira. Vostè fa 50 anys que ve a la 54. Fira. 54. 54 anys. Que sóc expositor en esta, tant si la fira de Nuremberg, i això me ho conec com si fos el meu poble. Com ha canviat en estos anys la fira? Perquè 54 anys són molts, Ha canviat molt. Antes la fira estava en cerca de l'aeroport, a prop de l'aeroport, hi havia un pavelló, que era on estàvem nosaltres, que se llamava Europa House, i vam estar allà alguns anys, allò era més xiquetet, després ja la van tirar allà, ho van convertir en viviendes, han fet el monument este de fira, que és fantàstic, està molt bé, la fira més. I el que és la fira, l'exposició, les empreses que participen, este any crec que són 122 espanyoles. Antes eren tantes, eren menys o més? No, antes eren moltes menys, a pesar de que hi havia més fabricants, però eren menys perquè els fabricants encara teníem poca entitat i no podíem vindre a les fires, no? Però venien en aquells temps entre els de Barcelona, els de València, els d'Ibis, d'Unil i tal. Venien per lo menos 40 o 50 fabricants. Molts, Sí, sí, o sigui, papa, aquella. El que es feia en les fires, antes es feia molt de negoci, ara es fa menys, ara ve més a mostrar-se el producte, no? Bueno, no, el negoci s'ha fet sempre igual. Les fires són pues, per ensenyar les novetats, per parlar de preu, per fer la selecció, els clients, i després els pedidors venen més tard, claro, i el servici de pedidors també. O sigui, la forma de comercialitzar no ha canviat gran cosa. Pedro, es veurem demà allí en la fira. Avui comencem una reunió d'empresaris en el conseller, reunions que són importants, no? Sí, sí, és molt important sentir-se acompanyat del conseller, que sent que els nostres alabances i les nostres crítiques i tot, perquè és convenient conèixer-ho tot, no? Moltíssimes gràcies, Pedro, que fa molt de fred, no l'entretenim més. Demà ens vegem a la fira. Molt bé, gràcies a vosaltres. Pues Antonio Pastor és el president de l'Associació Espanyola de Fabricants del Joguets. Què tal estem, José Antonio? Què tal? Bona nit. Bona nit. Començant ja esta fira del joguet, esta fira tan important per al sector. Pues sí, la veritat és que molta expectativa perquè, des de luego, és la cita internacional del sector, no? Una fira que s'inaugura demà, no? Una fira que s'inaugura demà i dura hasta el diumenge. És una fira un poc llarga, però és que n'hi ha més de 2.900 expositors i s'esperen molts visitants, ojalà. I aquests expositors, quants n'hi ha de les nostres comarques? Pues oficialment en el catàlogo i per tant estan en propietat 122 empreses espanyoles, aproximadament quasi la meitat de la comunitat valenciana, on és 54, i després en la realitat molts més agents, no? Perquè en alguns estan es posen conjuntament diverses empreses que no apareixen en el catàleg, només n'apareix una, que és la propietària de l'estant, però n'hi ha més. Estem parlant, molts empresaris, de la importància d'esta fira, de la importància de vindre, d'estar presents. Sí, com et dic, és la cita internacional per excel·lència, no? N'hi ha altres fires que també són molt importants i que estan fora de les fronteres d'Espanya, però des de luego la més internacional i on els fabricants aposten, no? en mostrar realment les novetats que porten per l'any és esta fira. Avui comencem aquestes jornades en un encontre, no?, entre diferents empresaris en el conseller. L'aposta del conseller per apoyar-vos, per ajudar-vos, és important. Sí, la veritat és que han fent uns anys un esforç que va millorant any a any des de que van a començar i des de que el conseller Rafael Climent està en la conselleria. Des de luego molt volcà en la indústria i especialment en els sectors tradicionals. Crec que era algo lògic també tenint en compte que un 90% són pimes i un 50% són micropimes, són empreses xicotiues, el que la dimensió és un hàndicap per competir en aquest mercat global i en aquest mercat internacional. Prova d'això és com destacar, no? Entre 2.900 empreses que estaran així en aquesta fira, com destacar una mitjana, una xicoteta empresa, en aquest cas valenciana, no? I crec que ahir el conseller ha sigut molt sensible en volcar ajudes, en anar incrementant-les i en anar millorant i escoltant als sectors i a les necessitats i traduint-les en accions que puguen beneficiar a aquest tipus d'empreses. Suposo que aquesta nit tots en conjunt li demanareu més coses, no? Li demanareu més acció, més treball. No?
bueno, quan hi ha tanta gent que ho posa, que cada un li donarà un poc la seva visió, perquè bueno, quan parlem del lloguer, de cert, el sector és uno, però en funció del tipus de producte, del tipus de producció, del tamany, dels mercats que es dirigeixen, les empreses són molt diferents, no? I així ja, jo crec que lo bo i lo ric d'aquestes reunions amb tanta gent i d'una forma més informal és que pot entrar en matisos, no? Que de forma general és més difícil aplegar a ells. Bé, Antoni, moltíssimes gràcies per parlar amb nosaltres. Además, volem a la fira, parlarem de més detalls d'aquesta fira, de lo que allí s'exposa, de la gent que ve a visitar-nos i de moltes més coses. Moltíssimes gràcies, que tingueu molt bona nit. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Assisti en el conseller d'Economia Sostenible, Rafa Climent. Què tal estem, Rafa? Molt bé, una miqueta gelaeix, no? Perquè així en Nuremberg estem baix zero i la veritat que fa una miqueta de frescoreta, però bé, és agradable, estem acostumats a d'això. Allí per les nostres comarques fa igual de fred, bueno, sí, un poquet més, eh? Sí. Avui comencem, bueno, hem vingut a aquesta fira de Nuremberg, una fira molt important per al sector del jogueto, un sector pues, molt important, sobretot en la via, en la zona de Ibi, Castalla i Onil. Venen a mostrar tots els empresaris totes les seues novetats. Avui tens una reunió en ells, un sopar per a parlar de negocis. Jo ja puc parlar en ells, eh? I estan tots molt contents en la Conselleria d'Economia Sostenible perquè noten el teu apoyo. Sí, bueno, ja és el quart any que visite la Fira del Joguet ací a Nuremberg i sempre fem una prèvia, no? Fem una prèvia on quedem en esta reunió sopar, on realment analitzem pues, com ha anat l'any, ells compten pues, una miqueta quins són els problemes, on tenim que incidir per al proper any, i jo crec que és una reunió molt fructífera, molt afable, ja crec que hem pres contacte un tant emocional, diria jo, i això pues, fa factible que de les seues inquietuds pues, nosaltres puguem arreplegar-les per als pressupostos, bàsicament d'un any rere l'altre, i intentar fer-les efectives, no? És important estar al costat del sector jogueter, però també és important que tot allò que pues posem amb claretat damunt de la taula pues puguem dur-ho endavant, no? I jo crec que dintre de les possibilitats que tenim des de la mateixa Conselleria i la Generalitat, les polítiques que estem desenvolupant en el sector jogueter han estat positives estos darrers anys i espero pues, que també ho puguen entendre qualsevol dels altres sectors. Fa un moment parlàvem amb José Antonio Pastor, el president de l'Associació Espanyola de Fàbriques de Joguets, i ens parlava que ací venen empreses molt, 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 molt grans i que, bueno, des de la vostra conselleria s'ha sabut ajudar a totes aquestes pimes, a totes aquestes empreses no tan grans per a que puguen estar i per a que puguen seguir treballant. Sí, hem de parlar que estem en la fira per excel·lència i en l'àmbit internacional del joguet, no està a Hong Kong, i tenim la fira de Nuremberg. I nosaltres des del primer moment ho hem tingut claríssim, no? És a dir, nosaltres som un territori de pime, de micropime i a més, xicoteta empresa, i teníem que fer polítiques adients a les realitats que tenim. I jo crec que des del primer moment hem sabut entendre aquestes polítiques industrials d'ajuda a la pime que estan donant resultats, perquè cada vegada aquestes empreses estan fent-se més grans, estan consolidant-se, i bàsicament en un àmbit, no? Un àmbit que per a mi és importantíssim, que és l'àmbit de l'exportació, la internacionalització. Cada vegada tenim més empreses que estan venent a l'estranger, cada vegada en més països, i també estem nosaltres ajudant per ahir, no? Estem ajudant, ja tenim 26 antenes en el món, ara concretament en este any 2019 anem a obrir Vietnam, anem a obrir Filipines i l'oest dels Estats Units, anem a arribar a 40 mercats, i a més amb la petició del món empresarial, no? I com no també del món del joguet en companyia de l'ICEX i de les cambres de comerç. I això pues, està donant-nos moltíssimes possibilitats per a que les empreses del nostre territori, bàsicament l'empresa joguetera, pues, tinga més facilitats per a poder estar en el món, no? I poder vendre els seus productes. Este any els números que tenim, per exemple, fins a novembre de l'any anterior, del 18, el món del joguet respecte al,
el 17 ha crescut un 1,5% en exportacions, que potser no és una quantitat que dius molt gran, però és important estar ahí en l'equilibri, sempre una miqueta per damunt, i no baixar en el món de l'exportació. I això vol dir pues, que la nostra economia poquet a poquet va consolidant-se, esperem que seguisca conforme està anant, perquè avui, per exemple, hem conegut una dada per a mi importantíssima, i és que hem baixat el 15% de l'atur al nostre territori, concretament un 14,30%, que són números que no teníem des de feia moltíssim temps i que això pues, ajuden també a fer les coses amb una miqueta més d'alegria, no? Perquè els treballadors i treballadores veuen que van eixint possibilitats, que tenen alternatives i que, per tant, fem factible que eixa cohesió social per la que estem treballant es produïsca. I una cosa molt important, que tots els xavals i xavales joves que han eixit a l'exterior, que han agafat molta experiència, estan veient que en el nostre territori ja les coses estan funcionant. I aleshores molts ja diuen, anem a tornar perquè és important que el talent puga tornar, perquè amb talent tindrem innovació, diferenciació del producte i farem que els nostres sectors i la nostra economia pues, funcione, que és en definitiva per el que treballem dia a dia. Treballar per la economia i per les empreses de les nostres, de la Comunitat Valenciana, perquè són alrededor de 52 empreses de la Comunitat Valenciana presents en esta fila. Conseller, moltes gràcies. Es veurem demà en la inauguració d'esta fila. Ahí parlarem més de més coses d'esta indústria del joguet i de tot el que hi ha en volta. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres i demà es veiem i esperem que tinguin una fira molt profitosa i que a més contacten molt amb moltíssimes empreses de tot el món i que puguen vendre aquests joguets que a més generen emoció, que és important. Tenen molts factors i per tant cal posar en valor pues, també la nostra comarca en este món jogueter, que és important per l'economia però també per totes les emocions que genera, sobretot en un món, bàsicament l'infantil, que és per alegrar-nos. Moltes gràcies i demà es veiem. Moltes gràcies, conseller.